Si pogués adreçar el teu somriure i fer que la vida sigui un regal, si pogués evitar les injustícies i fer que les coses vagin millor. Són superherois, eh? Són superherois, que coneixes algun de superheroi? Sí? No? El teu papa dona sang? El teu papa dona sang? Els papàs que poden donar sang són superherois, no? Mira! Senyor! Dels virus, perquè els virus són bons o dolents? Dolents. Dolents. Els virus fan molt de mal a la sang. Què més? Després he fet una foto... Amb els superherois, oi? Sí. I després he pujat a l'autocar. A l'autocar? I allà dins de l'autocar què hi havia? Hi havia gent? Sí, hi havia gent donant sang. Per la gent que està malalta i que necessita sang. Llavors és bo. Tu el dia de demà, quan tinguis 18 anys, voldràs donar sang? Jo sí. I salvar vides? Sí. Molt bé. Doncs, Verònica, us recomanes que pugin altres supers per aquí? Sí. Sí? Perfecte. Doncs moltes gràcies, Verònica. Adéu. Adéu. La vida, la teva sang, pot viatjar fins a llocs on tu no has estat mai i formar part de molts altres. Amb els ulls oberts ho veus tot, ho veus tot. Si pogués adreçar tots els somriures amb la teva sang. Pues la doctora li pren la pressió i si està molt mal, si està una mica, li diu que és millor que no doni, però si està bé, pot donar, ¿vale? Llavors la persona que li posa amb aquesta camilla, veus aquesta noia que està fent així, que té un globus a la mà, saps per què ho fa, això? Amb la teva sang em dones vida, pot ser el primer pas i el podem fer junts. Amb la teva sang tot és possible, sempre t'agrada a prop i perquè arribi a tothom. Molt contents d'estar en la festa del súper i de col·laborar amb aquest gran acte del jovent de Catalunya i del públic infantil. Entenem que compartir amb el súper d'aquest dia tot donant sang, els pares poden donar sang, i que ells ja des de molt petits vegin les conductes cíviques dels seus pares, gràcies al Club Súper 3 per les seves facilitats de poder acompanyar-los en aquest dia.